you be found in the middle of the sea? How will you get down if you went aboard to sea? By the time you remember, you were going to the sun. By the time you remember, you will know the path was wrong. A veure, qualsevol activitat que estigui dirigida per persones que pensin en que els nens i les nenes són persones, diguem-ne, i que per tant els tracten d'aquesta manera i els ajuden a créixer i a desenvolupar-se, doncs pot ser, és a dir, s'hauria de ser educatiu. Sí que és com una segona escola, ja que allà, directe o indirectament, els nanos aprenen uns determinats valors. Valors que poden ser el companyerisme o la competició, el respecte al rival, que són valors que es poden traslladar perfectament a la vida real. Perquè de vegades, quan veiem un alabí que està treballant un exercici amb uns determinats continguts, amb unes consignes específiques a l'entrenador, i després, al cap de 2 hores, quan entra el juvenil, veiem que realitza el mateix exercici amb les mateixes consignes, els mateixos continguts, no ens posem les mans al cap. I a contrapartida, per exemple, si anem a una escola i veiem un professor a primària que ensenya, per exemple, la suma, la resta, i després veiéssim si el professor passés a batxillerat i fes els mateixos continguts, la gent diria, hosti, però què estàs fent? Perquè, per començar, hi ha aquesta controversia que no tenim molt clar. L'aprenentatge que té un nen en un club de futbol hem d'entendre que ha de ser similar a l'aprenentatge d'un nen en un curs escolar. I amb el nano l'únic que s'ha de ser és adequat a les possibilitats del nano, no exigir més del que pot allà, compartir objectius si és esport d'equip i bé, gaudir tant com sigui possible. Home, sí, un psicòleg és necessari a tot arreu, es pot dir que és com un assessor. És necessari, el que passa difícilment el trobarem en un futbol bàsic que orienti els seus objectius cap a la formació. Bé, jo crec que és necessari, sí, però no a full time, diguem-ne. És a dir, part-time, en moments determinats, per anar tenint trobades i relacions amb els entrenadors i amb els pares, doncs sí, però no que estigui tot el dia allà, no. Ha de ser, més que un assessor, ha de ser com el feedback de l'entrenador. És a dir, el psicòleg, a l'entrenador el que li ha de fer és proporcionar-li una informació referent a com afecta la seva intervenció sobre el grup. Moltes vegades l'entrenador entrena en base a una idea i determinada informació, que és molt important, doncs no és que la deixi de banda, és que simplement que no la pot veure perquè ha de focalitzar l'atenció a altres llocs. Doncs el psicòleg ha de ser una mica el que li ha de proporcionar aquest feedback, és a dir, ha de donar la informació sobre com afecta el que ell treballa a tot el grup i tota aquella informació que es perd. Personalment penso que una bona part dels psicòlegs també es dediquen més inclús amb els pares que no només amb els educadors, entrenadors, perquè realment, generalment els educadors i entrenadors ja entenen que aquesta és la seva funció, però els pares no sempre ho pensen així. El paper del psicòleg crec que ha de ser a través directament dels entrenadors, o bé dels pares, perquè crea un bon ambient familiar que realment afavoreixi, diguem-ne, això. Directament, en nanos d'aquests nivells, diguem-ne, crec que no. I crec que inclús en sèniors, diguem-ne, i en professionals, el paper segueix